Hola, sóc la Verònica, sóc professora d'anglès i faig tres tallers, tots d'anglès, al Centre Cívic Urgell. Doncs el Sabueso de los Baskerville, perquè va ser el primer llibre que me'n recordo d'haver llegit tot sola i quan el vaig acabar me'n recordo d'aquesta emoció i aquest dir vull més. I va ser realment el llibre que em va ensenyar l'amor per la lectura i la literatura. Hi ha molts, esclar, però definitivament per mi en Martin Luther King, perquè va saber lluitar per una causa sense caure mai en la violència ni en el discurs d'odi. I sobretot perquè el que va fer també va influir o va donar pas a tot un seguit de moviments importantíssims, com ara l'alliberació femenina o el moviment LGBT. El nacimiento de una nación, una pel·lícula molt controvertida, encara ara, més d'un segle després de que es va fer, però és una pel·lícula que va utilitzar per primer cop recursos cinematogràfics impensables fins a aquell moment. Soc molt de sèries. Recomanaria una que potser no és la millor sèrie, però és la sèrie que més m'ha fet riure. I es diu Arrested Development. Sí, toco la flauta des de que... Vaja, vaig estudiar música i flauta específicament a uns 8 o 10 anys, quan era molt petita. Després ho vaig deixar i ara, amb el confinament, he tornat a tocar. Viatjaria als anys 70, una dècada molt musical. Nova York, sens dubte. Sempre hi ha alguna cosa de nova, sempre hi ha coses per fer, coses per descobrir, per conèixer. En Gustavo Cerati. Aquí no és gaire conegut, em sembla, però a Amèrica Llatina és Déu. A les albergínies parmigiana. Doncs sí, mirar el confinament m'ha ensenyat, i crec que ens ha ensenyat una mica a tots, que donem per fetes moltes coses i fins i tot molta gent, la família, els amics. I amb això hem canviat una mica el xip i hem dit, ostres, no puc veure la meva família, no puc quedar amb els meus amics. I també pensar que pots perdre alguna persona que estimes. Crec que m'ha fet reflexionar i valorar sobretot això, les relacions per sobre diguem-ne el materialisme.